parlamentari de Junts pel Sí té la paraula el senyor Jordi Orobitg. Sí, moltes gràcies, senyor president. Bé, en primer lloc, per agrair als compareixents que hagin vingut i, en segon lloc, us ho dir amb tota la franquesa, per agrair l'entusiasme en el que veig que tenen l'esperit d'innovar en un camp com és el del dret, en el que moltes vegades imperen els principis conservadors i la prova d'això han estat les intervencions dels diferents portaveus que hem escoltat fins ara. Jo crec que l'obligació, en aquest cas, de qualsevol govern, i en aquest cas trobar-nos en una cambra legislativa, ha de ser la vocació de donar resposta a les necessitats que tenen els ciutadans, i crec que en aquest cas una regulació de les voluntats digitals, i no només d'això, sinó d'altres aspectes que tenen a veure, com és la presència dels menors en xarxes, que és obligació d'aquest Parlament. He escoltat algun dels portaveus que deia escolti, que li ha regalat una matèria tan nova, la gent s'està movent en l'àmbit d'internet des dels anys 90. Per tant, no estem parlant d'una matèria nova. El que és potser més novedós és el camp de les xarxes socials, la possibilitat i l'accessibilitat per diferents mecanismes i dispositius, la proximitat i l'abaratiment de costos que ha fet que tothom compti en dispositius aptes per interactuar en xarxes socials, per obrir comptes, i insisteixo, crec que és obligació dels poders públics vetllar pels interessos dels seus ciutadans i, per tant, fer-ne la regulació. De la mateixa manera que els felicito pel fet que veig que s'aboquen amb entusiasme a aquesta tasca de mirar de fer aquesta regulació, també els felicito pel fet que no s'autocensurin, com també crec que ha estat palès de les intervencions de diferents portaveus, es pretén que faci no només el govern sinó també el Parlament. Jo crec que el fet que existeixin prestadors de serveis que estan radicats en països com poden ser els Estats Units d'Amèrica i que existeixin dificultats lògiques, no només per un Parlament o un govern a dia d'avui autonòmic, sinó per qualsevol, en aquest cas fins i tot per organismes jurisdiccionals, obligar-los a complir determinades resolucions, a donar determinada informació o, si és necessari, a tancar comptes, no ha de restringir, no ha de censurar en els poders públics per mirar d'aplicar, insisteixo, allò que és la seva responsabilitat vers els seus administrats. En qualsevol cas, jo el que valoro, tinguem present que d'una manera innegable és el món al que ens veurem abocats, que a dia d'avui ja impera i prima d'una manera aclaparadora sobre tota la vida i tota la tasca de tots els col·lectius, ja siguin socials o professionals. Jo crec que el que ha quedat palès de la seva intervenció és que regular en aquest àmbit en cap cas és superflu, que en qualsevol cas sembra la llavor per crear una norma viva que, lògicament, s'haurà d'adaptar al llarg del temps a les circumstàncies canviants d'aquest món, que per una vegada a la vida, tot i que no ens avancem a les problemàtiques que puguin esdevenir d'aquestes novetats tecnològiques, el que sí és cert és que no renunciem a la possibilitat de mirar d'intervenir-hi d'una manera efectiva en favor de l'interès públic, i crec que sí que és important aquest paper didàctic al que vostès han fet esment. Jo crec que no existeix una consciència col·lectiva de la importància de la presència digital, de la petjada que tots els ciutadans estem deixant, del valor que moltes vegades que no se li dona a tots aquells actius que pengem en xarxes, i només des del punt de vista gràfic el volum de documentació gràfica que tothom dia a dia a les xarxes socials ve penjant és un llegat increïble des del punt de vista històric, i que això a dia d'avui probablement pel seu gran volum i diversitat ho trivialitzem, però que probablement amb el temps això tindrà un valor patrimonial important, i des d'aquest punt de vista per aquest grup parlamentari és evident que aquesta regulació no és en cap cas superflua. Clar, el senyor Oller ha donat una dada, el 85% dels catalans fan testament. Bueno, el 85% dels catalans que han mort. Abans no ho fan, durant molt de temps estan sense haver atorgat cap acte de darrera voluntat, i crec que és importantíssim que evidentment es pot fer, com així es preveu a la pròpia regulació, que això es pugui fer comparegent davant de notari, però vostè mateix, que en aquest cas és part interessada, no ho dic d'aquesta manera, és conscient que la majoria de la gent o els col·lectius que tenen més presència en xarxes socials, estem parlant de persones ja des dels 12 a 13 anys fins als 45-50, la majoria moltes vegades no s'han plantejat en aquest moment de la seva vida atorgar una disposició de darrera voluntat, i que el fet que existeixi aquesta solució novedosa que
els permet regular una part important del seu llegat sense haver d'incidir en qüestions que potser no s'han plantejat, crec que en cap cas és superflua, perquè el que fa és apropar la ciutadania a un trànsit ordenat de la seva situació patrimonial un dia no estan aquí. Tots els que més o menys ens hem dedicat al dret sabem que és molt més fàcil gestionar una successió testada que una successió intestada. No només més fàcil, sinó molt més barat. Des d'aquest punt de vista també ens sorprenen, sincerament, algunes de les reflexions i preguntes que s'han formulat respecte a les despeses que puguin ser inherents, que en qualsevol cas considerem que de ser-ho o d'existir seran mínimes, però que és obvi i lògic, com en qualsevol cas de qualsevol herència, hauran de recaure sobre el propi cap del relicte. I, per tant, hi ha algunes de les reflexions que s'han fet que ja a nivell tècnic, la veritat, ens deixen bastant sorpresos. Pel de més, agrair les seves aportacions, que les tindrem presents, evidentment, a l'hora de discutir les esmenes que es puguin plantejar per part d'aquest grup parlamentari, i insisteixo, agrair i, en aquest cas, sentir-nos cofois que en l'àmbit jurídic, tant en la docència com en el món professional, tinguem persones a la ment oberta i disposades a treballar per un dret de primera pel seu país. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat.